tu, de Joan Fuster. Ara t'enrioles i el matí es fa espès de versos i espígol, de festa i ocells. Ara les mans teues es bullen poncella. I el matí es pentina amb galtes i oboes. Ara, entre els pollancres, hi ha un clam sorprès. T'has endut llur ombra sota tes parpelles. I el matí s'hi esquinça. Amb arc de llums novelles. Oh, els teus ulls dolcíssims, on mai no es pon res. Ara, escuma rosa, entorn dels nostres passos. Una primavera antiga es va desfent. I el matí s'eixampla sobre cèrvols lassos. Tot se m'anuncia com una florida, com una sang tendra que em senyeix breument i et tinc vora els llavis. Què més és la vida? Hola. En nom propi i de la Federació Internacional d'Entitats Catalanes, us desitjo una bona diada. Som la Catalunya Exterior. També som Catalunya.